El club de futbol americà començarà la nova temporada amb Lídia Bel com a nova presidenta de l'entitat, després de 9 anys de presidència de Jaume Agustenc. La tornada als entrenaments, marcats per la Covid-19, no ha estat un impediment perquè Lídia Bel afronti el càrrec amb il·lusió. De moment amb molta il·lusió, el que passa que és complicat, donada la situació que estem vivint en aquests moments, però de moment tenim a tothom molt conscienciat i de moment doncs, anem seguint tot el procés i sembla que si esperem que tot vagi bé, doncs començarem una nova temporada i a veure si podem acabar la passada. Els Imperials van haver d'aturar la seva activitat el mes de març sense poder acabar la lliga. Nosaltres no hem acabat cap de les lligues. Estem pendent al setembre de si les acabarem enguany o començarem la temporada que ve. I clar, tancar portes i tot això amb una competició que ja és minoritària, amb un equip que és petit i de més i que està intentant tornar a créixer, sempre és dur. A hores d'ara resten a l'espera de saber si hi haurà una moratòria per poder finalitzar el campionat a finals d'any o començar una nova temporada.